va anar De pocs. de poc, a vosaltres, el Covid. No, i l'Anna la va passar aquí sola, amb un telèfon d'emergències i va ser d'allò, però bueno, va ser com... No pot ser que faci un any que agafi l'òptica i que Sí, tancat. una pandèmia. Ara riem, però en aquell moment va ser molt... Vam patir. No, tot... Bueno, ara tot just... Ara no vaig deixar de fer l'aparador, donant ànims i que tot se superaria. Per cada d'allò, sense ulleres ni res, solament... Doncs si era Sant Jordi es feia els allons tots, què era el teu lema? Quin era el lema? Som aquí per ajudar-vos. Som aquí per ajudar-nos, tot tirar bé, tot saps, amb un... Però el Covid va ser un abans tancament, això, i un tancament però amb angúnia, no? Amb por, vull dir que esclar. Bueno, també vam aprendre molt, que vam aprendre molt. Vam aprendre que sí, que som establiment sanitari, que jo crec que és una cosa que ens vam creure més arran del Covid, no? Vam treure pit. Perquè la gent tenia problemes, tenia coses. I vam introduir, com que ens vam creure més no, però vam entendre més que érem un establiment sanitari, hem potenciat aquesta part sanitària, que crec que també és una mica cap on hem volgut anar sempre, i vam introduir l'agenda, que això també ha ajudat molt, un abans i un després a l'òptica.